era un mestre molt simpàtic que sempre t'escoltava tot el que deies i sempre si li demanaves una cosa i tot te sonava. Don Pet sempre ha estat igual dins l'escola de fora i m'ha agradat molt aquests anys que ho he fet amb ell. Així defineix un jove estudiant que enguany ha acabat sisè de primària a l'escola de Sant Joan, qui durant anys ha estat el seu mestre. Pep Arroig Boussà és el nom d'una de les moltes víctimes que la Covid-19 ha provocat a les Balears. Pobre menú que li diu Don Pep i que li pot parlar de la formiga que ha trobat i que li deixava damunt la taula seva perquè després pot estudiar. Per tant, era una persona molt assequible a tothom. Veníem cada dia un parell diferents a veure quina temperatura hi havia, quina humitat hi havia hagut, si havia plogut, les màximes que hi havia hagut el dia anterior, les mínimes que hi havia hagut el vespre. En Pep va començar quan l'escola encara arrossegava una estructura molt clàssica i ell va viure aquesta renovació pedagògica des del principi. Va ser amb aquest art i amb tota la manera de fer feina seva, va ser un dels pioners, diríem, d'aquesta nova escola. Ara, mestres, alumnes i pares han organitzat una col·lecta per refer i donar una vida nova a l'art que va posar en marxa qui va ser director de l'escola durant 30 anys. Una de les darreres coses que varen fer amb en Pep, amb els alumnes, va ser una silueta de la serra de Tramuntana que permet identificar el perfil de les muntanyes. El Puig de l'Ofre, el Puig de Massanella, que és aquell que se veu allà però que està tapat en niguls, i també les roques del dimoni, això hi ha dins Sant Joan, i diuen que a dalt hi ha com una roca que si hi ha un forat que si l'escoltes sent el dimoni com a tragina coses i això.